Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui hem convidat a Pau Marc Muñoz, un bioinformàtic que viu a Terrassa, però que precisament la setmana que ve se'n va cap a Croàcia perquè allà sí que ha trobat feina. Sens dubte un clar exemple del que es coneix com aquesta fugida de talent, però el Pau Marc té una dificultat afegida a la seva paràlisi cerebral de naixement. Per tant, amb ell parlarem de dificultats, de talent i del món laboral. Així que comencem. Som-hi. Doncs sí, comencem l'Entre 3 i ho fem, com sempre, saludant primer el convidat, en Pau Marc Muñoz Torres. Pau Marc, hola, bon dia. Hola. Pau Marc, Pau, Marc, com... Pau, de fet, Pau Marquès, m'agrada dir que és el meu nom artístic. El nom artístic? No, bueno, el meu nom és d'història, no? Els meus pares són d'Eivissa, vam viure tota l'època hippie. Clar, la Pau, i si tens un fill, li poses Pau. En al·lusió a la Pau, com deia, aquesta Pau, unió. És un nom amb significat que m'agrada molt. Doncs ho deixarem en Pau. Deixem en Pau, Pau Marc ja és curt, però exacte, escurcem Pau. Encara més en Pau. I tant. Vinga, Pau, doncs gràcies per ser-hi. Comencem sempre demanant que ens escolliu el color d'ambientació d'aquest plató, d'aquestes boles. Ens has una mica destrossat el xiringuito, com si diguéssim, sí, perquè de color no n'has triat un. Has fet aquí una mena d'arc de Sant Martí. Explica per què. Bueno, el món està ple de colors. La natura, jo soc biòleg. M'encanta el mar, els arbres, la terra. I la feina és varietat, no? Sí. Doncs anem a ser el més variats que puguem. Doncs ho hem aconseguit. Oh, i tant. Jo crec que sí. Sí, segur. Doncs amb aquesta varietat de colors. Cromàtica. De colors això, cromàtica. Amb aquesta varietat cromàtica comencem. També et demanem la segona cosa que sempre sol·licitem als convidats, que ens portin un objecte personal, que el signifiqui també alguna cosa especial. Tot ens has portat aquí tot una mena de bodegó relacionat amb el món de la natació. Sí, explica'ns sí, tot sí. Això. Després ho explicarem també, però explica'ns una mica el per què vols. Jo era nadador. Vaig començar a nadar quan tenia 13 anys. De fet, vaig començar a nadar 5 mesos com a part de la recuperació de la paràlisis, i als 3 anys vaig començar a competir. I això són les eines d'entrenament, no? O sigui, pots arribar a un campionat i fer-ho molt bé, però el camí que has fet el dia a dia és l'entrenament, que és on he estat més temps, i on realment ho haig de fer molt bé per tenir un bon resultat. Després hi tornarem, perquè sí, això el Pau no ho ha dit, però ell és jugador paralímpic i té medalles. Després hi entrarem. Entrarem en el palmarès, però ara, si et sembla, Pau, comencem una mica pel principi, amb aquest acompanyament de colors. Vas sobreviure al teu naixement? Vas patir en el moment del part, doncs, una manca d'oxigen que et va provocar, doncs, aquesta lesió neurològica. Sí. Parles amb dificultat, camines lentament, però tens les capacitats intel·lectuals absolutament intactes. Per tant, la teva lesió no ha estat mai cap impediment per tirar endavant. La meva lesió, per mi, no ha suposat cap impediment. No vol dir que les altres persones ho hagin vist igual que jo. He tingut problemes, hi ha gent que en seguida ho ha acceptat, altra gent li ha costat una mica, altra no ho ha acceptat, però un s'ha de fixar amb el que li va bé, amb la gent que l'accepta i l'ajuda
anar endavant. No tothom ha de ser igual, igual que hi ha molts colors. Molts colors i moltes persones. De fet, ara deies, és important acceptar-ho, però el teu entorn també ha estat clau. Els teus pares et van fer espavilar, ara deies aquests 5 mesos que vas entrar a la piscina, sí. Jo crec que formava part d'aquest espavilament, no? Sí, sí, de fet, la paràlisi me la va diagnosticar la meva mare, que era infermera, estava estudiant per fisioterapeuta, uh-huh. I va dir que sabent tot l'historial clínic, que hi havia hagut una anòxia, doncs va dir, ui, aquí hi ha algú que no em quadra, i de petit ja em van començar a estimular. Amb 5 mesos ja cap a la piscina, i ha donat molts fruits que també en parlarem. Pau, tot i que en els darrers anys, les darreres dècades, s'ha avançat bastant en el reconeixement de les persones amb discapacitat, sí que és cert que avui en dia encara has vist com un problema. S'hauria de veure potser més com una dificultat, com comentava la Mariona, però encara socialment a vegades es veu com un problema. Tu en el teu dia a dia, com veus aquesta realitat? La gent et veu com un problema o tu tens necessitat constant d'haver-te de justificar? Depèn on et moguis, no? Si et mou, quan et mous en un ambient acadèmic, clar, no estàs allà perquè sí, sinó perquè no hi guanyes. Per tant, sí que hi ha gent que pot optar, però és el que ets. Fora el caser, doncs sí, la gent li sobta. A vegades vaig a un bar i amb algú, amb la meva parella, demano un cafè amb llet i la miren a ella per veure si me l'han de posar o no. I això passa, i passa molt. El problema és que no s'ha tractat bé el món de la disminució. No s'ha de dir que hi ha persones amb unes determinades dificultats, sinó que s'ha d'explicar millor. Quan una cosa s'explica, quan una cosa es coneix, és quan s'accepta. De fet, per això aquesta dificultat que tens, que avui ja tens totalment superada i acceptada pel tu i l'entorn, de petit suposo que deuria ser diferent. Quan vas a l'escola, i més a més parlem de, clar, de 20-30 anys enrere, que tot era molt diferent. Vas tenir algun... Recordes problemes de petit d'acceptació per part d'algú? No, no especialment. Penso que vaig tenir la gran sort de tenir uns professors que des del primer moment s'hi van involucrar molt, ho van explicar molt bé a classe i per tant ja, quan la gent ho coneixia, doncs ja vaig ser un mes a classe. Tant l'entorn un cop més és clau, eh? Evidentment. I aquesta pedagogia del que entenem com a diferent, però que s'ha de fer pedagogia, no? Bueno, diferent no, és normal. Clar. Clar, a mi a vegades em pregunten, et costa parlar comparat amb què? Clar. Jo he nascut així, sempre he sigut així, no. I sempre serà així. Clar. Comparat amb tu, jo no sóc tu, no sé com parles. Clar. Ah, clar. Per tant, si una cosa ha sigut sempre igual, serà que és normal, no? I tant que sí, ens quedem amb aquesta frase. Evidentment, amb el teu currículum, ara ho dèiem, biòleg, bioinformàtic, està clar que intel·lectualment no has tingut dificultats, més que les pròpies d'un estudiant i d'algú doncs, que es posa a estudiar una carrera. Això de bioinformàtic, què vol dir exactament? Què vol dir? Ui. Ui. És un chico para todo, no? Chico para todo. Sí. No, a veure, avui en dia hi ha els projectes de genoma humà, els projectes de proteòmica, que generen una gran quantitat de dades en molt poc temps. Aleshores, fa falta que algú
el cavall entre la informàtica, que són totes les eines d'anàlisi de computació, i entre la biologia, per donar-li un significat biològic als càlculs perquè analitzi totes aquestes dades. Aleshores, un bioinformàtic pot desenvolupar un programa que ha fet algú per analitzar dades a crear un mètode nou que no existeix per analitzar unes dades de les quals no es sap res, o molt poc. Sí, chico para todo, ara sí. Ens ho deia el Pau. És una mica fer bricolatge, no? Bricolatge. Una mica d'aquí, una mica. Bricolatge de precisió, per això. Bueno, sí. I aquesta vocació de biòleg o bioinformàtic, ja la tenies de petit? O ha tingut a veure alguna cosa també la teva afectació? No, de fet jo volia fer INEF. INEF? Volia fer INEF, però em va donar molta mandra les proves físiques. Aleshores, va haver-hi una professora que a l'institut es va fer biologia. Uah, que això no. Això és com fer un trencaclosques. I primer jo volia ser bioquímic i estudiar la cèl·lula, però, clar, un cop comença la carrera vas canviant d'idea. La bioinformàtica hi he arribat perquè m'és molt més còmode treballar amb un ordinador que amb un laboratori. Jo vaig començar fent neurobiologia, però clar, els pols i les pipetes no es duen bé. I amb l'ordinador soc molt autònom i puc treballar de forma independent. De fet, aquesta adaptació sempre ha estat clau. Deixa'm que expliqui una anècdota. En els exàmens, clar, tu trigaves més, no?, a l'hora de fer-los, i per tant vas aprendre a sintetitzar, de dir, vaig al gra, explico allò i deixem, traiem la palla, no? Per tant, adaptar les circumstàncies. Clar, els esquemes van molt bé i els entén tothom. I tenen les idees clares. I tot això va molt bé a l'hora de reunir les coses, per fer un esquema de pensar què vols fer i com ho vols fer. I tot això després t'ajuda en el teu dia a dia. Adaptació, doncs, I fer aquests esquemes, que jo me'n sortia molt malament, per cert. Pràctica. Entre d'altres coses, vols investigar tècniques per millorar el tractament de la paràlisi cerebral. Això ho tens en ment o ho has començat? He fet unes proves amb un equip de futbol, el fent esports aquí a Terrassa, que eren uns nens de 9 a 10 anys, a 14 anys. I sí, hem vist que quan els nanos es relaxen juguen molt millor que no quan estan nerviosos. Heu de pensar que la paràlisi cerebral, quan tu la tens, és molt conscient que tens coses que et posen molt nerviós. El que no et surti una acció et pot arribar a bloquejar. Si tu en aquest moment ets capaç de relaxar-te i a veure-ho des d'un altre punt de vista, aleshores igual pots trobar una altra manera de fer aquella acció que et costa tant. Un exemple que m'hauria de posar és posar algo tan simple com posar aigua en un got. Sí. Si tremola el pols, el més segur és que tiris tota l'aigua. Sí.
Si tu, quan vas a posar aigua, saps que et tremolarà el puls, et posaràs més nerviós. Mm. Però clar, pots buscar l'alternativa que és apujar el coll de la taula i ja no tremola el puls. Tot això, al temps, jo tinc la teoria que és un dia canvis al cervell. O sigui que les tècniques de meditació deuen ser importants, no?, per aconseguir tot això. Aquesta relaxació, no? La meditació, segons dic jo, la gent la té mal entesa, no? La gent pensa que és relaxar-se, buidar el cap, i no és ben bé això. Segons l'entenc jo, i altra gent com jo en Cabat-Gin, del Michigan Institute of Technology, el Vicente Simón, catedràtic de la Universitat d'Alacant, amb meditació i més concretament amb el mindfulness, el que has de fer és ser conscient del que t'està passant en un moment donat. I a partir d'aquí hi actuaràs. Si mai és conscient, mai posar-se amo de la teva pròpia vida. Per tant, prendre consciència i conèixer-te, no? Clar, tot és conèixer. Molt bé, seguim parlant amb en Pau i ara parlem ja de l'àmbit més professional, de feina ja, eh? Sí, va. Perquè ara tractem el tema aquell que jo diria que és el tema que més hem tractat en aquest programa, que és aquesta fugida de talent cap enfora, perquè en Pau, bioinformàtic, amb aquest doctorat en biologia, no troba feina aquí i resulta que la setmana que ve se'n va a Croàcia, on allà sí que ha trobat feina. Concretament, t'han ofert una feina a l'equip investigador del, si ho dic bé, Institut Ruđer Bošković de Zagreb, a la capital croata. Marxes dilluns que ve, la setmana que ve. Què n'esperes d'aquesta estada allà? Què n'esperes? Aprendre molt. O sigui, jo, a mi m'agrada aprendre coses noves i com a científic això és el que s'espera de mi. Espero aprendre, però créixer personalment i científicament i fer un bon currículum. Per quan tens, vas per una durada determinada o està tot obert? De moment tinc un contracte d'un any que és el temps necessari per veure si m'hi volen més temps i si jo m'hi vull quedar més temps. Clar, hi ha les dues visions. Normalment, quan una persona es presenta a una feina, va amb l'idea que les pugessin. També oblidem que nosaltres hem d'escollir, no? Si a mi m'entrevisten i jo veig que la persona amb qui treballaré no hi ha feeling, doncs millor deixar-ho. Veurem. Però et sap greu haver de marxar perquè aquí no hi ha feina? Home, té dues vessants. Té la part d'amics, de família, la parella que la deixes i pesa, no? Per altra banda, quan tu comences una carrera d'investigador, saps que tard tot hora hauràs de fer el que s'anomena postdoctorat, que és estar un temps fora. Jo, des que vaig començar a fer biologia, sabia que tant d'hora, una temporada, me'n tenia que anar. Doncs vinga, cap a Croàcia. Esperem que aquest talent sigui per formar-se, per les inquietuds que has de descobrir, per aprofitar, però que tornis cap aquí. Parlem també de la natació, esclar, aquest objecte, bueno, aquest equipament ens ha acompanyat al llarg de tota l'entrevista, ha estat part de la teva vida, ho dèiem ara en els espectadors. Vas participar als Jocs de Barcelona 92, a Los Angeles 96, de fet vas guanyar medalles. Atlanta, és cert. Vas guanyar medalles, què ha significat? Doncs a nivell esportiu,
t'acompanyar tota la vida, però a nivell d'esport, de superació, què ha significat per tu? Home, l'entrenar a l'estar cada dia el peu del canyó t'ensenya a treballar, t'ensenya que per baixar un segon igual has d'entrenar tot un any. Uau. Aleshores, clar, t'ajuda a saber el valor que té la feina ben feta i això. I treballar com formiguetes, no? Clar, treballar com formiguetes. Les coses no passen perquè sí, sinó perquè te les treballo. Jo recordo que la natació sempre dèiem, l'esport no existeix. No existeix l'esport? No, existeix la mala sort. La mala sort sí, però la sort no. Perquè jo me'n recordo una anècdota que no sé si va ser bona sort o mala sort, no? La final de 50 lliures del 92. Vaig saltar a la piscina, vaig començar a córrer i anava segon, no podia més i em vaig ofegar. De segon vaig passar vuitè. I allò que penses, hòstia, ja s'ha acabat, no? Ja no tinc res a fer. I en acte seguit dius, no, jo no m'he aixecat durant 4 anys. No. A les 6 del matí per cada vuitè vaig començar a córrer i no sé com vaig quedar el temps. El bronze. I això és el que t'ensenya el treball diari, no? Clar, perquè a banda d'aquesta participació dels Jocs té dues medalles. Té aquest bronze amb 50 lliures i tens també una plata en 100 lliures, en aquest cas a Barcelona 92. Sí. Però a banda de l'esport, explica'ns l'experiència aquesta de viure uns Jocs Paralímpics, perquè clar, això, i més uns a casa, que això no... És un somni. Un somni, eh? És un somni, clar. Jo me'n recordo que ben petit el meu pare em va posar casos de foc. I jo, ala, això d'anar amb Jocs, que guapo, no? I després et diuen que els Jocs seran a casa teva. Clar. Que hi arribes i dius, hòstia, ja estic aquí, no? I no t'ho acabes de creure. I els teus amics estan fent cua per venir-te a veure. I no sé, és que no et pot explicar. És emocionant, no? Escoltar-ho també. Sí, sí, ja. Home, entenem que viure uns Jocs Olímpics i més a casa ha de ser... És espectacular, no? Molt bé. Estem arribant al final. Vinga. El temps passa volant. Volíem preguntar justament si creies en la sort, però crec que ha quedat perfectament contestat que, vaja, que la sort no existeix, la mala sort, sí? Mala sort, sí. No? Per acabar, si ens permets, una pregunta potser molt, no ho sé, efímera, no ho sé, però què és per tu la felicitat? La felicitat és estar tranquil. Estar tranquil. Estar tranquil. Perquè quan estàs tranquil pots fixar-te més en les coses, no? Si estem nerviosos anem amb el pinyó fixa i ens deixem pes en un munt de coses. Quan estàs tranquil, aprofita d'allò que et ve i ho veus al màxim. I això és el que realment t'omple. Doncs... En aquest cas, potser sí que la tranquil·litat és una sort, perquè no és fàcil tenir-la tampoc, eh? No és gens fàcil, però s'ha d'entrenar. No es tria, no es tria. El pot treballar. La treballarem. Molt bé, doncs, Pau Marc, ara sí, diem-ho bé. Sí. No complet, Pau Marc Muñoz, moltes gràcies per ser aquí. Per compartir amb nosaltres tota la teva experiència personal. Esperem poder parlar amb tu més endavant, que ens puguis explicar aquesta experiència. La setmana que ve recordem
que marxes cap a Croàcia, en aquest Institut de Biotecnologia, i moltes gràcies i que tinguis molta sort, que vagi bé. A vosaltres. Gràcies per aquesta xerrada. I als nostres espectadors, recordar que ens poden seguir aquí a través del Facebook, Twitter i correu. De Twitter i del correu electrònic, que hem passat sens dubte una molt bona estona amb aquest marc de colors i aquesta tranquil·litat que hem d'exercitar. Gràcies, esperem que s'ho hagin passat molt bé. Fins la setmana vinent amb un nou convidat. Adéu-siau, bona setmana. Adéu-siau.